Bon dia. L'Ajuntament de Ciutadella està explorant les possibilitats que pot oferir la cooperativa del camp per dur a terme els sacrificis dels animals que ha deixat de fer l'empresa Serveis d'Escorxador des de fa ja 48 hores per desavinences econòmiques amb l'Ajuntament. La primera presa de contacte entre el consistori i la cooperativa del camp ha tingut lloc avui migdia en aquesta nau del polígon industrial de Ciutadella i es preveu que hi hagi una segona reunió la setmana que ve. Mentrestant, l'Ajuntament comença a fer els tràmits per redactar un nou contracte per la gestió de l'escorxador municipal i com a pas intermig estudia la possibilitat d'adjudicar un contracte menor a tota aquella empresa que pugui oferir el servei i pugui renovar aquestes activitats al més aviat possible. Tot i les diferents gestions, es preveu que ni dimarts ni dimecres es pugui reprendre aquesta activitat, que és els dies que els productors d'aus necessiten sacrificar els animals per evitar les pèrdues. D'altra banda, els sacrificadors de l'empresa que fins ara prestava el servei estan esperant que l'Ajuntament els ofereixi a ells un contracte menor per evitar així els desplaçaments dels animals a l'escorxador de Maó.